Tots els indicadors tendeixen a establir que gaudim d'una ciutat competitiva en termes de management i cash flow. El nostre nivell d'excel·lència, amb els clústers de les TIC, ens permet seguir avançant amb experiències de coworking i en el subsector de les e-compres. Estem en el top 10 de les Smart Cities i a nivell global estem presents en el rànquing de The Economist pel que fa a les oportunitats business friendly. Tots els reports ens ubiquen al capdavant del branding de les local communities. I la nostra performance financera ens equipara als estàndards de gestió de nivell 1. Heu entès res? No. Estem posicionats davant d'un col·lapse del sistema i cal capgirar el model capitalista amb grans desigualtats estructurals que generen fenòmens de marginalitat per la incapacitat de la casta i dels mercats neoliberals d'invertir en les causes del malestar que ens porta a un esfondament dels fonaments profunds de les polítiques socials supeditades als interessos dels lobbies financers especulatius. Heu entès res? Tampoc, oi? És que no s'entén. I si provem de parlar, clar. Barcelona és una ciutat meravellosa. És una ciutat d'èxit. Però aquest èxit no arriba a tothom. La ciutat té problemes i el principal és l'atur. Què podem fer? Doncs ens hem d'arremangar i ajudar tothom que vulgui anar millor. Sense tenir por al talent, a la creació, a l'esperança. Nosaltres treballarem perquè Barcelona sigui la capital de la República Catalana i sigui una ciutat més justa, on tothom tingui oportunitats dignes, sense importar d'on vinguin. Som pencaires, som creatius i estem nets. Som la Barcelona del sí, com tu. Et necessitem. Bé, ara sí que queda clar, no? Oi que sí? Sí.